Hola, escolta, que m'he apuntat a un concurs de l'Ajuntament de compostatge. Sí, ja enllaç tu? Bueno, és igual. Psst, idea principal. Això del caganer, ara faig stand-up perquè m'he jubilat. Ok, fine. Això del caganer és una cosa dels pagesos per aprofitar-ho tot. Es van avançar ja als restaurants, O sigui, que el pagès va fer caquetes i llavors allò és fals o això és perquè li va bé els camps, saps? Això està molt bé. Llavors, ara volen fer un concurs còmic per explicar tot això. I ja estic enamorada d'aquest. Bueno, ja colga, Aleshores, es pot fer compostatge a casa, però no penso que només és pels que tenen la segona residència a la Masia al Baix Empordà, no. A més, jo al Baix Empordà no el veig de compostatge. Jo veig més Olot, Cardona, Súria, sí, sobretot la Garrotxa. Bueno, és igual. Escolta, ho pots fer tu al balconet, Ai, de tu que ho fotis al cel obert perquè, mira, llavors, quan no en sàpigues massa, no hi posis peix, no hi posis fregits, no hi posis les caques del gos, no, perquè hi haurà mosques i si hòstia a dalt et fot una de flip que colgues, m'entens? Ni que sigui que vagi a buscar jo una botella d'aquelles, un bidó del glicosol, aquell no sé què, que està prohibit, i te'l foto, Tu què dius? No, la Guàrdia Urbana, no, si hi ha sang o hi ha un mort sí que fan alguna cosa. Què m'has d'explicar a mi? Home, ja està. Bueno, que jo penso, aviam si el dia 9 és... Ai, aquest és el que era tan bo. Bueno, doncs aviam si el dia 9 m'agafen, i vaig a fer el burro una mica, i per exemple, un altre dia que m'ha agradat, com saps que el compostatge està fet? Perquè l'agafes de baix i fa olor de merda, no. Ratasàvia no, de bosc, humit. Ai, que bonico! I a mi va molt bé això perquè jo no em mouria mai de la dreta a l'Eixample. Sí, perquè jo sempre, no us ho he dit això, jo sempre he volgut aprendre xinès. Sí, i tinc entre una església no sé què cap aquí, un basar xinès cap allà, restaurant número 1 cap aquí, restaurant número 2 cap allà, i bueno, ves-li fotent. Diuen que se'n van, jo no ho crec, però en fi. Doncs bueno, jo tinc tot això per llegir, aquest m'agrada a mi, ai, heu vist la fuga? Penetrar la pantalla. Faig 3 cursets de stand-up, sí.